Hola, molt bona nit. Iniciem l'oratge amb aquestes imatges que no són d'ací del nostre territori, són imatges de la zona dels Estats Units, imatges de la zona de Nord Carolina, i observen, pareix que siguen com una mena de meteorits i d'estrelles fugaços. No, és un coet xinès que es va cremar ahir al reentrar a l'atmosfera i que va ser capturat, evidentment. Tenim una pluja d'estrelles a les portes, al mes d'agost, d'això en parlarem demà. De moment que iniciem l'oratge amb aquestes imatges espectaculars que s'han pogut observar a l'altre costat de l'oceà Atlàntic. Tornem així, nosaltres, perquè nosaltres el que tenim per davant són dies de molta calor. Acabarem el mes de juliol amb temperatures de 40 graus a l'ombra. Per tant, molta calor la que tindrem dissabte ja a les zones d'interior i molta calor la que tindrem cap al litoral diumenge. Si estan fent plans per al cap de setmana, han d'anar en compte amb aquests valors de temperatura perquè serà un dia de molta calor, sobretot diumenge, de manera general, i per tant, de nou, caldrà anar amb molt de compte, molta precaució a les zones forestals en zones d'interior. Veiem algunes, en aquest cas, avisos pel que fa a l'Agència Estatal de Meteorologia demà aviso ja per temperatura per damunt de 36 graus a les zones interiors i nord de la província de València. A la resta ja hi haurà valors també de 36-35 graus. I observen què passa dissabte. Dissabte els avisos, diguem-ne que s'estenen i augmenten, perquè ja podíem tindre valors de vora 40 graus cap a les zones interiors sud de València, cap a la zona d'Ontinyent i punts sud. Diumenge, aquests avisos s'estendran més i fins i tot arribaran a punts del litoral. Per tant, anem cada dia un passet més i entre dissabte i diumenge els dies de més calor. Les bones notícies és que ja dilluns pareix que totes les temperatures baixarien respecte dels valors de diumenge. Aquestes són imatges del matí, espectaculars les que ens arriben des de la zona d'Alcoi, la Serrella, tapada per aquests núvols baixos, una miqueta de fum, imatges que ens envia Paco Tormo del matí. Hem tingut un matí molt estable, molt tranquil, i de nou s'han format núvols baixos a les zones més costaneres, en algunes zones també fondes de l'interior, com aquesta imatge de la Val d'Albaida, que ens envia Josep Emili Àries, i també se n'han format en zones costaneres del litoral nord, cap a Castelló, a Vinaròs, també Mariano Castejón mostrava aquestes fotografies. Encara han quedat núvols baixos en alguns punts de muntanyes properes a la costa de la zona de Castelló, però observen, en la zona interior nord, ens comentava Joan Amela que ha bufat una miqueta de mestral, i l'aspecte del cel és completament diferent, cel molt net i una mínima avui de 15,6-16 graus de mínima. També el cap de setmana arribarà la calor cap a l'interior de Castelló. Altea, zona del litoral, Pere Teulaí ens mostrava aquestes imatges, la mar de moment molt tranquil·la, una miqueta més moguda, la tindrem en vista al cap de setmana. I observen les imatges de satèl·lit a primeres hores del dia, s'observaven alguns núvols baixos cap a les comarques costaneres, però tenint pràcticament tota la península lliure de nuvolositat, i així s'observaven aquesta nuvolositat que encara està present hores d'ara, però que avui, en principi, no esperem que els que creixeran cap a les zones de muntanya deixen precipitació. Veurem pel que fa, en aquest cas, les imatges ampliades, imatges en el canal infraroig, el que mostren són les nuvolades d'ahir. Finalment, 4 gotes, ara veurem algunes quantitats, res destacable de pluja, i observen com arriba una nova massa d'aire des de la zona del nord d'Àfrica, que és la que provocarà la pujada de temperatures. Veiem algunes de les dades pel que fa a quantitats de pluja d'ahir. La veritat és que esperaven una miqueta més, van arribar als vora 2 litres a Portell de Morella, 4 gotes a Vilafranca o també a Morella, a l'Alcúdia van caure 1 litre, també al Gar de Palància, i valors inferiors dècimes les que registraren en d'altres punts, en aquest cas de la província de Castelló. Per tant, quantitats poc importants. Mínimes de la passada nit, els que hem comentat, el 16 de Morellos, 15 de Vilafranca, 16 de Cinctorres, un ambient més agradable en zones interiors, però ja Montanejos tenia 18 i observen Traiguera 20, i a Castelló i Vinaròs no han baixat en tota la nit els 22. Algunes mínimes de la província de València, també aquests 15 que hi havia cap a la zona de Titaguas. Per cert, este cap de setmana, recorden, hi ha un gran espectacle en Titaguas el dissabte per la nit. Busquen en Google i el podran veure. Caudete de les Fuentes, 18. Jalance, 19. O Carcaixent, 20. A València, 22 de mínima, i a Tavernes no han baixat dels 24 graus en tota la matinada. I per últim, algunes mínimes de la zona d'Alacant, de les més baixes, el Pinós, 15. Agres ha tingut 18 i ja entre 22 i 23 la resta de zones costaneres, Alacant, Benidorm, Cal, Pego, calor també el que ha fet al llarg d'esta passada nit i matinada. La situació prevista demà al migdia en superfície no mostra canvis molt destacables, poca variació de pressió atmosfèrica, la baixa tèrmica situada cap al sud-oest, i el més important és el que ens arriba des del nord d'Àfrica, que és aquesta massa d'aire més càlida, acompanyant pols en suspensió a partir de dissabte. Per tant, el que tenim per davant és uns dies en què hi haurà més pols en suspensió ja dissabte de vesprada i fins i tot diumenge, temperatures molt altes i la possibilitat d'alguna precipitació. Les temperatures són notícia i ho seran. Previsió de temperatures màximes i mínimes a Ontinyent. Observen que ja dissabte Ontinyent pot arribar als 40 i es mantindrien diumenge. La setmana que ve
baixada. Per tant, l'inici d'agost farà calor, però no tanta com este final de juliol. I ens anem a un altre punt. Ara ens anem cap a punts del litoral i observen que la pujada, en particular a Alacant, ja dissabte pugen, però la pujada clara és diumenge. Diumenge serà el dia de més calor, fins i tot temperatures per damunt de 36-37 graus a la zona costanera i de nou també baixada ja l'inici de la setmana que ve. Per tant, en zones d'interior ja farà calor dissabte, però al litoral arribarà sobretot diumenge. Pel que fa a la vesprada, sol, vent del sud-est, alguns núvols en zones de muntanya. En principi, avui no esperem que arriben a deixar precipitació. Demà, de matí també, demà és un dia molt paregut al d'avui, algun núvol baix al matí en zones litorals, sol al migdia, calor també esta pròxima matinada, i demà de vesprada també podíem tindre algun núvol en zones de muntanya, però sense més destacable, no deixa la precipitació, i màximes ja per damunt de 35-36 graus a les zones d'interior. Cap al litoral es mantindrà la basca i màximes al voltant dels 30. I el cap de setmana. Si estan fent plans, recorden, calor, molta precaució a les zones d'interior i les zones de bosc. Dissabte hi ha màximes que superaran els 36-37 graus, fregant els 40 a les zones d'interior. Diumenge arriba la massa d'aire més càlida i es desplaça cap al litoral, amb vent de ponent fluix, no entraran les brises. Vent de ponent i de sud-oest, hem posat molta nuvolositat, serà un dia de cel cobert, de màximes que fregaran els 40 graus i en alguns punts les superaran, i que podran caure 4 gotes de fang i alguna tempesta seca a les comarques d'interior. Molta precaució diumenge amb aquesta situació. Ja tot indica que l'inici del mes d'agost, dilluns, tot haurà passat, lluirà més el sol i les temperatures baixarien respecte dels valors que en tindrem diumenge. Per tant, molta calor la que tenim per davant este cap de setmana, sobretot diumenge, quan fins i tot podien caure algunes gotes acompanyades de fang. Acabem, en aquest cas, amb un apunt pel que fa a aquesta pròxima nit i matinada. En particular, si miren a les 11 menys quart, entre les 10:44 i les 10:48 cap al nord, en aquest cas cap al nord, veuran passar d'esquerra a dreta l'estació espacial. Estos dies, tots els dies es veu, i si ho recordem per si volen intentar-ho, val la pena, mirant cap al nord una miqueta abans de les 11 menys quart. Acabem amb imatges i fotografies, ahir la van captar, així veiem uns segons del pas de l'estació espacial, en aquest cas des de Bocairent, i també ens van enviar una fotografia des de la zona de Dénia, on també la van poder captar, en aquest cas ahir era mirant cap al sud. Esta nit, recorden, hem de mirar cap al nord. Una imatge espectacular esta nocturna del Montgó que ens envia Andrés Fornés. Per tant, de moment, horatge estable, recordant que el que tenim per davant el cap de setmana, si estan fent plans, és calor, molta calor. Els termòmetres fregaran o en algun punt superaran els 40 de màxima a l'ombra. Acabem, de moment, que passen, moltíssimes gràcies per les fotografies i que passen un molt bon dia.